La cosa és molt senzilla, diguem-ne. Jo soc, diguem-ne, en aquells moments una persona que estic ja jubilada i de tant en quant vaig per allà als encants i d'alguna manera doncs, vaig trobant cosetes, a vegades llibres, a vegades, com en aquest cas, un projecte, diguem-ne, que em va interessar perquè vaig pensar que des d'un punt de vista gràfic i des d'un punt de vista arquitectònic era prou potent i, bueno, diguem-ne, encaixava dintre del que jo podia comprar-lo i me'l vaig endur cap a casa. A partir d'aquí, això ja fa molts anys, va quedar allà arraconat fins que després ja del Covid vaig voler una miqueta assabentar-me de què es tractava i vaig accedir a través de la xarxa a el que, diguem-ne, era una documentació que es va publicar que feia referència al projecte d'Institut Oceanogràfic de Catalunya i coincidia amb els plànols que jo en el seu dia ja havia adquirit. Vaig comprar Todo Colección, l'opuscle que feia referència a aquest projecte i d'alguna manera tancava la meva curiositat de saber de què es tractava. Es tractava d'un projecte, diguem-ne, prou ambiciós, probablement un encàrrec, diguem-ne, de la Mancomunitat, d'aquest Institut Oceanogràfic, que emmirallant-se, diguem-ne, en models com els de Mònac i d'altres, diguem-ne, països estrangers, volia convertir, diguem-ne, en aquest cas en Barcelona, en un centre d'estudi de tot el que era el fons marítim, del mar, dels oceans, etc. El projecte no es va arribar a realitzar, que jo tingui constància, diguem-ne, ni es va perllongar en el temps el seu, diguem-ne, interès, probablement també per l'època en què estem, que després ja va venir la dictadura d'en Primo de Rivera, i es va quedar amb una declaració d'intencions. Un projecte, diguem-ne, arquitectònic, dibuixat, projectat, i fins aquí, diguem-ne, és on jo he arribat a tenir documentació o coneixement d'aquest projecte.